Per promoure el consum als establiments de restauració del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i fomentar-hi l'activitat econòmica durant aquests primers mesos de l'any, la Regidoria de Turisme ha posat en marxa la campanya promocional Menja i Guanya per cinquè any consecutiu. Fomentar el consum als bars i restaurants locals per així desestacionalitzar una mica les puntes de treball que tenen durant la temporada estival i els restauradors tinguin més feina aquests dies. Realment són 5 anys que passen sense adonar-te'n i estem molt contents perquè cada any la rebuda que tenim dels usuaris i dels restauradors és molt bona. Vam recollir uns 1.950, al voltant dels 2.000 tiquets, que són un exemple més de la consolidació d'aquesta acció. D'aquesta manera, els clients que facin consumicions iguals o superiors a 20 euros a qualsevol dels bars, restaurants o establiments de menjar per emportar que hi ha al municipi podran participar en el sorteig d'una smartwatch si ho fan el mes de febrer, d'una tablet si ho fan el mes de març i d'una experiència per a dues persones si ho fan el mes d'abril. Com l'any passat, gràcies a la col·laboració de l'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors, també se sortejarà cada mes un val de 30 euros per utilitzar en qualsevol establiment membre d'aquesta entitat fins al 30 de juny. Quan tu vas a un bar, restaurant o botiga de menjar per emportar i fas una consumició de com a mínim 20 euros, demanes el tiquet, darrere el tiquet hi fiques les teves dades, ho deixes bé a l'establiment o bé a la urna que tenim aquí a Turisme i quan s'acaba el mes recollim tots els tiquets que tenim a l'oficina de Turisme o als establiments i anem a fer el sorteig a la ràdio. Els tiquets no s'acumularan i es retiraran cada mes, de manera que cadascun dels tres sortejos es farà amb els tiquets que es presentin el mes que pertoqui. Les bases de la campanya es poden consultar als llocs web de l'Ajuntament i de Turisme.